Molt bé, gràcies Isabel, ha quedat clar el seu testimoni. Volies afegir, Esther? Sí, perquè l'Isabel comentava el tema de la democràcia, però avui en dia la democràcia formal que es planteja és una democràcia en la qual se'ns demana el vot un cop cada 4 anys. I el que es planteja des de diferents moviments socials és que volem decidir, per tant es vol un altre tipus de democràcia on les persones es puguin implicar en les polítiques de forma quotidiana i aquesta democràcia evidentment no ens ho permet, començant perquè la Junta Electoral Central va prohibir les acampades en nom de la democràcia, quan precisament les acampades són un clar exemple de moviment democràtic, plural i divers, això per una banda. I d'altra banda, com molt bé deia la Gala, es reivindica des de les acampades i els moviments socials una altra manera de fer política. La política vinculada a la lluita quotidiana pels nostres drets, que es fa en multitud de moviments socials, col·lectius diversos, associacions de tot tipus. I abans m'agradaria, que tu has comentat el tema dels resultats electorals, que havia guanyat la dreta, clar, hem de pensar que el triomf de la dreta aquí a Catalunya i a nivell estatal també se sustenta damunt les polítiques de retallades que han portat a terme el Partit Socialista i els diferents partits del tripartit també aquí a casa nostra. Per tant, veiem com el triomf de la dreta se sustenta sobre el fracàs de les polítiques d'aquesta esquerra gestionària. I, en tot cas, des de cert punt de vista, si analitzem els resultats electorals de manera global, veiem com el gran triomfador de les eleccions és, en tot cas, l'abstenció, perquè la major part de la gent no ha anat a votar, perquè se sent profundament desencantada amb la pràctica política actual. I és precisament això el que reivindica en les diferents acampades a tot l'Estat, aquesta crítica a la classe política actual, que evidentment s'ha visualitzat de forma contundent amb aquest alt índex de desafecció democràtica de no anar a votar. Esther,